David Bagué va néixer el 1962 a un barri de Gràcia que ja pràcticament no existeix. Els alzareus a la Barcelona menestral, els tallers i els artesans. Als 12 anys desmunta el seu violí i descobreix l'ofici que l'apassiona, el de luthier. Des de llavors mai més ha deixat de fer algun dels violins més preuats del país. Acompanyeu-nos, si us plau, al seu taller, un dels llocs més màgics que he visitat mai. David! Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé. Bé. Escolta'm, començo per una cosa que a priori no té res a veure, però em sembla que en té molta. Tu saps allò que et poses una colònia cada dia i que arriba un moment que no sents l'olor? Sí. I jo cada cop que vinc aquí, aquesta olor embriagadora em fascina. T'ho diuen, això? Sempre. És creuar el llindar de la porta. A més, és una barreja d'essències. De coses, no? De fusta vella, de vernissos, d'essència, de no sé què. Te l'emportes a casa? Com els panecs? Jo crec que la porto posada, ja. Perquè, sí, perquè també vic aquí, al mateix edifici, i el que és la part d'on vic és la continuació d'això, vull dir, a nivell estètic és el mateix, no? Perquè doncs, el meu culte al passat i la meva devoció per tot el que va succeir en una època que segurament no tornarà, doncs em porta de cap. Aleshores, necessito segur d'aquestes olors i d'aquests colors i d'aquest ambient que genera doncs, el pas del temps. I l'ofici. És la pàtina de la vida. Comencem una mica pel principi. Tu als 12 anys decideixes desmuntar un violí que corre per casa, fas una destrossa. Què passa aquí? Com reaccionen a casa? Allà descobreixes l'ofici. Absolutament. O l'ofici et descobreix una mica. Jo crec que és l'ofici que em busquen a mi, no? Però em busca per una sèrie de constants que ja era un nen diferent, no? Jo era un nen que portava aparatos ortopèdics, un nen de Gràcia, del carrer Gran de Gràcia, no? Que portava aparatos ortopèdics, per tant ja no jugava amb els altres nanos, no? A part d'això, soc un gran dislèxic i un gran TDAH, no? I per tant tot això ja em retirava bastant de les aules, no? Però això aquests dos últims síndromes que et comento els he sabut sempre, però han estat diagnosticats de gran. No? Bueno, és allò que abans diagnosticaven de dislèxia, ara de TDAH, i d'aquí 10 anys... Sembla que ho tingui tothom, no? Però en el meu cas era cert, perquè no recordo... O sigui, el de l'escola ho recordo... No sé, no tenia mai res, jo estava en un altre lloc. Jo sortia de casa i el que m'interessava... Sortia de l'escola i el que m'interessava era anar al tallista que hi havia al carrer Santa Rosa que feia sants. Si eren sants o no, no m'hi posava, però era el meu Miquel Àngel particular, no? A part d'això, jo creixo en una casa en la qual el meu pare doncs era dibuixant, era pintor, la meva mare professora de piano, però com que van néixer en un temps molt advers, el meu pare el 36 va tindre que anar a tirar tiros, no? Tot el seu somni també es va esvair. El de la meva mare va estudiar piano, però també es va casar i va ser mare i va ser una dona de casa, però la llavor artística a casa meva va ser-hi sempre. Jo arribava de col·legi i la meva mare estava tocant el piano, arribava el meu pare, treia el bloc de dibuix i es posava a fer apunts. No? Aquesta imatge no la trauré mai de sobre. No? Això barrejat amb uns avis artesans, un home de l'Empordà, ferrer de cavalls, i l'altre un ebenista que havia treballat per en Gaudí. Segurament aquest ADN del treball manual, del treball amb les mans, ja el portava a dins, no? Perquè fer és pensar. I un nen amb aquestes característiques, amb un ambient, com t'estic explicant, vaig veure un programa de televisió que es deia Terra d'Escudella, i ho he dit 300 milions de vegades, que ensenyaven a fer un instrument com le luthier. I jo d'allà va ser quan vaig desmuntar l'instrument trencat. Vas veure el programa, vas agafar l'instrument... Vaig provar de fer, com deien, amb una ampolla i un pal d'escombra, un instrument, i no me'n vaig en sortir. Els meus pares no hi eren, estàvem amb els meus germans a casa, un estiu. Recordo perfectament el dia. Sí? I dia i any? Sí, dia i any. Quin dia i quin any va ser? Era el 14 de juliol del 1977, en plenes vacances d'estiu, no? I, bueno, van arribar els pares
I jo havia destrossat el violí de casa, no? I la màgia i l'encant de tot això va ser que en comptes d'amonestar-me em van preguntar per què has fet això? I jo els hi vaig dir amb la visió d'un adult, jo em vull dedicar a fer instruments, no? Vaig tindre una imatge com un nen mirant per un forat, no? I que m'imaginava que estava dins d'una catedral de fusta. Aquesta imatge reveladora encara la tinc ara, encara la tinc ara. Però dit això, la clau de volta van ser uns pares que l'any 77 van deixar amb un individu, en aquest cas amb un nen, ser qui volia ser. Uau, és molt bonica aquesta història. Per tant, la música ja hi era a casa, no? Sí. Amb la teva mare. Sí. Tu havies tocat, tocaves... Vas aprendre a tocar... No podia la meva mare. T'he comentat que, clar, jo era un... Però a casa tocava el piano. La mare tocava el piano sempre, cada dia. I tu? Tu tocaves un instrument? No. La meva mare intentava ensenyar-me. I no podies estar quiet. No, jo... Sí, ja ho sé, mare, això, ja ho sé, no se'n van sortir, no? Era un constant de... Per tant, tu ets dels lutiers, dels millors lutiers d'aquest país. Xavala, entre altres coses, els músics que esperen una peça teva i els 1000 premis, reconeixements, Creu de Sant Jordi, entre altres, però no toques el violí. No. I com es fa? Perquè sempre m'heu preguntat, com es fa per saber que la peça funciona com cal? Això és dificilíssim. No, precisament, per sort nostra, els violinistes o els músics no saben fer instruments, no? Ah, sí, Aquí cadascú ha de fer la seva feina, no hi té, ja és la carrera, si li volem dir carrera, de fer instruments ja és prou complexa, és un ofici molt complicat, és un ofici amb el qual, doncs, a part de l'habilitat manual, has de tindre la visió mental de què estàs fent, no? Que no vull dir que tots els lutiers ho tinguin, m'entens? Pots trobar-te... Jo no he estat mai un home que m'avali una tècnica absoluta, perquè la tècnica, per mi, l'accés de tècnica va amb detraïment de la creativitat, no? Sempre he estat un home de prova-error, no? El nen que fa, no? El nen que juga, prova-error, i això et forma en l'espai del coneixement tàcit. El coneixement tàcit és el que té un mateix, no? Que moltes vegades no ens en donem ni compte, no? Però en aquest espai de la prova-error és on es desenvolupen moltes coses, no? Molt de projecció dels humans envers les grans fites, perquè hi ha hagut personatges que han estat inquiets, no? L'acadèmia ve després de la gent que ha fet les coses, no? Però n'hi ha hagut uns que han sigut els que s'han atrevit. La teorització a la pràctica. Exactament, no? I aquesta ha estat una de les meves direccions, que sempre i encara intento practicar-la. Sí. Aquest ambient de casa que vas viure amb la música, un avi ferrer, un altre benista, fill de benista també, pot ser. Sí. Tot això és com el clima ideal perquè surti un bolet, no? És a dir, el bolet que necessita és humitat, calor. En aquest cas, el bolet ets tu, no? És a dir, d'alguna manera, és això que dius, no? L'ofici et va venir a buscar. I la gràcia, entenc que fer això avui en dia t'hagués sent molt més difícil perquè què en queda de tot allò? Què en queda d'aquells artesans, d'aquella gràcia menestral? Zero. Aquest espai en el qual ens trobem ara, doncs, no és una recreació, sinó que és conseqüència d'allò on s'agglutinaven més artesans de tota la ciutat, era el barri de Gràcia, on va altres barris eren aquí, no? I aleshores aquest teixit, aquest posar la mà en el calaix de sastre del 1800 és el que m'ha inspirat sempre, no? I aquest romanticisme m'ha portat a que quan faltaven aquesta gent gran, la seva família em deia: David, el taller, què? Bueno, porta el taller. Llavors aquí comencen a haver-hi uns substrats de molts tallers posats uns a sobre l'altre. Però cada peça, cada objecte que hi ha aquí té una història, no? I a mi m'evoca a la meva infància, i el meu desenvolupament com a lutier i com a humà. I tu reivindiques l'artesà, no? I a més
reivindiques no l'artesà ara que posa una botiga a Gràcia que li dura 6 mesos o 2 anys, amb calés a vés a saber on, i que... No, tu reivindiques el senyor artesà. Més amb un model molt del segle XIX. Tu treballes aquí i vius al pis de dalt, no? Planta i pis, com s'ha fet tota la vida. I que jo crec que això ja és una illa, no? Ets l'Astèrix de Gràcia, una mica. No, ja no de Gràcia, no? I ho dic com a gracienc expulsat al barri, precisament per això. Però no, ja no va més enllà, extramurs del barri de Gràcia. Vull dir, aquesta concepció de vida tan sumament romàntica, doncs actualment és obsoleta. Però jo és que ho faig expressament. Ho faig expressament perquè hem de... En la vida les coses te les pots prendre estratègicament, te les pots prendre en profunditat o en superficialitat, no? Tens aquests tres... Jo me les he pres sempre en profunditat, no? Superficialment no he estat un home superficial, sempre he intentat entrar al fons de les coses, les quals pago les conseqüències també, no? Estratègic, tampoc, perquè acabes jugant a fer veure que, no? I actualment és molt... Està molt arrelada aquesta manera de fer veure el que... Però l'important és entrar en profunditat a les coses, no? I deixar-t'hi el que sigui, inclús la vida, perquè crec que val la pena, no? Un té 2 dies importants a la vida, el dia que neix i el dia que sap què vol ser com a persona, independentment dels fills o no fills, no? Això no ho he dit jo, ho he dit una persona molt important. Però una mica és aquesta manera, no? I ja et dic, això que em preguntes d'aquest espai, doncs fa honor amb això, no? Amb aquest artesà que coneix l'ofici, cosa que actualment els oficis falta ofici, manca molt l'ofici, no? I aquest lloc, aquest refugi, no? És el teu cau, és casa teva. La meva Arcàdia, això. Tu ara podries, si et diuen demà has de marxar, què fots? Ho tens tot aquí. Seria horrorós. No? Seria un tràngol... Bueno, segurament preferiria ni explicar-ho ja. Vull dir, perquè se m'està fotent molt llarg tot això a mi mateix. Vull dir que si realment... Com que he estat una persona precoç, doncs no dic que no ho vulgui seguir vivint, no? Però que ja he fet un camí, he fet el que he pogut, no? I per tant, i de la manera que he pogut i ho he desenvolupat com m'he cregut convenient, no? Segons uns còdics que jo he pres, per mi seria el drama més gran de la meva vida, no? Perquè, a més, tinc la sensació que tu ets d'aquelles persones que no vol deixar de treballar. No, jo em vull morir aquí. Tu pots morir aquí? Sí, home, clar, s'ha acabat la funció, s'ha acabat, adéu. Pencant. Sí, i no, jo no donar a menjar els coloms a la plaça del Sol. No, gràcies, d'aquesta no en vull. No. Arribi amb les condicions que arribi, si és possible, doncs sí. Bé, és el que fa feliç, no? Absolutament. És que això per mi és un... Aquest espai és un sanatori, em sana. Això em sana, venir aquí. No? És el que et fa baixar al món terrenal. No, em sana i a més em proporciona tot el que soc, no? Vull dir, aquest entorn, no? Aquests records, com he dit abans, no? Per mi és el màxim, és l'Arcàdia. No puc demanar més. La darrera. És una mica complicada explicar-la, entenc. Què ha de tenir un violí perquè soni bé més enllà de les mans de qui el toqui, evidentment, no? És a dir, és la traça, és els anys d'experiència, és la fusta, és l'ofici, ho és tot. Què diferencia un bon lutier d'un mal lutier? Bona pregunta i... És la més llarga, Sí. Ara em matarà. No, és la pregunta... Perquè és l'última. És la pregunta actual, no? Perquè actualment hi ha un... Què passa? Que els mitjans, la tecnologia ha permès doncs, difondre l'ofici d'una manera superextensa, no? El que passa que aquí tot això té un problema, però no només el món de la construcció de violins, el món de l'art. L'important, quan ja estàs format, és escoltar-te a tu. Tu no pots estar pendent del que estan fent els altres, constantment. Què passa? Que les xarxes socials
dins dels lutiers també, però dins de tot. L'exposició constant i la competició. Constant de jo, mira què he fet, mira què he fet, mira què he fet. Actualment jo estic en una política, que és la meva, de ni qüestiono ningú, ni vull ser qüestionat. No? Jo vull fer la meva. No em toqueu els collons, no? No me'ls toqueu gaire, no me'ls toqueu gaire per no ser tan incòmode, no? Però sí, la veritat és que hi ha com una obsessió amb aquesta com si diguéssim, aquesta bogeria d'ensenyar a cada moment què és el que estàs fent, no? Jo opto més per una revisió interna. Quan un coneix el que ha de fer, no cal que t'estiguis... No, és perquè, si no, saps què passa? Que ens convertim en uns eterns adolescents, no? Amb totes les disciplines de lo que vulguis. Tot és aquesta monstre constant. És adolescència. Un ha de saber que el seu camí, quan s'hi l'ha trobat, ha de seguir explorant amb aquesta percepció que tens interna del teu cafè, no? I t'hi has d'abocar per seguir trobant. Jo tinc la sort de que m'inspiro jo sol. Vull dir, segurament deu ser el TDAH aquest que em segueix. No? Però estàs contestat en el sentit de que aquesta màxima exposició a les redes socials, per dir animalades, doncs més aviat va en detraïment i em dona una sensació d'una societat absolutament en decadència. Tampoc necessites a ningú a aquestes alçades de la pel·lícula que et digui que fas bé la feina. La feina surt sola a partir de tot plegat, surt sola, entén-me, Bé, sí, clar que necessites que la gent cregui amb el que tu fas. Sí, però ja ho veus cada dia aquí. Clar, però perquè els altres creguin amb el que tu fas, tu has de creure tu. Que això no vol dir ser cregut, vol dir ser militant del que fas. Jo en soc molt de militant. Moltes vegades a mi em tilden d'aquest, no sé què es pensa. No és qüestió de que jo em penso. És qüestió de que sóc un militant, perquè sóc un nen que vaig fer un violí quan tenia 12 anys, en unes circumstàncies d'espai i temps completament diferents a les que tenim ara. No? I això és aquest tresor que jo tinc, no? Que tinc aquesta actitud del nen a la tarda de Reis, a l'espera de l'endemà. Que bo. Aquest final m'encanta. Moltes gràcies. A tu. Ens veiem per Gràcia. Fins una altra. Salut. Adéu, que vagi bé. Adéu.